i consolidar aquest sistema. Alternatives. Jo penso que hem de partir, si som realistes, hem de partir de la base de que si no recuperem forces no estem en condicions d'imposar res, i això jo penso que és el més important. Jo crec que en aquests moments quines coses es poden proposar estaríem d'acord molta gent, amb matisos, més cap aquí o més cap allà. Però jo penso que aquesta no és tant la discussió. La discussió és com ho fem per recuperar forces, per poder imposar alguna cosa, no hi ha la revolució, alguna cosa. I penso que això n'hem de ser molt conscients. M'hi conec que hi ha molts debats sobre la crisi i jo crec que en aquest moment donar-hi moltes voltes sobre si el crèdit hauria de ser l'Estat, hauria de jugar aquest paper o l'altre, no sé quantos, en aquest moment que no podem ni imposar que el diner públic vagi en els treballadors, en els aturats, etc, etc, són discussions molt bizantines. Per tant, hem de tenir quatre idees clares i el que sí que hem de veure és com ens ho podem fer per recuperar forces, per poder imposar alguna cosa que jo penso que d'entrada el que s'ha de fer és proposar alternatives que protegeixin els damnificats de la crisi i que a més siguin mesures que avancin cap a un canvi de model. O sigui, és evident que aquest model és insostenible, això ja ho sabem, però en fi, si no tenim molta força no el canviarem. Però en aquest moment jo penso que no es pot només parlar de canviar del model si no som capaços d'aturar els danys col·laterals o directes que està patint la gent. En aquest sentit, jo penso que les coses que s'estan plantejant des de la campanya contra la crisi, des de la xarxa dels tancaments, des de diferents grups i organitzacions, s'assemblen molt totes, però que passen bàsicament pel mateix. O sigui, subsidis d'atur indefinit, el que ha de quedar clar és que la gent que s'ha quedat a l'atur no se li pot acabar el subsidi i que la gent que no en té se li ha de donar subsidi d'atur perquè un no viu de l'aire del cel. S'han d'articular mecanismes de gratuïtat de les qüestions bàsiques, el menjar, el transport, la llum, etc, etc. Això s'ha de garantir d'una manera gratuïta. S'ha de demanar la reducció del temps de treball, o sigui, no es tracta de fer fora treballadors, es tracta de reduir el temps de treball, i s'ha de demanar augment de salari. Què és això de que ara resulta que no, que s'han de congelar salaris? En què quedem? O sigui, s'ha de remuntar el consum i s'han de congelar una altra vegada els salaris, quan justament la reducció de salaris ha sigut el que ens ha portat a un sistema que no pot tirar endavant. Jo penso que s'han de continuar demanant augment de salaris, demanant reducció del temps de treball. Evidentment s'ha de demanar la nacionalització de la banca. Hi ha d'haver una banca pública forta i que funcioni al servei de la població, no al servei del capital. S'han de confiscar els beneficis fets fraudulentament, s'han de confiscar, els paradisos fiscals han de desaparèixer. O sigui, no pot ser que la gent faci trampes, s'embutxaquin milions de diners, els posi en un paradís fiscal i després se'n vagi de rossites. O sigui, això és absolutament indecent. I s'ha de generar realment oferta de treball en els serveis públics. Hi ha un camp per córrer impressionant. O sigui, si en lloc d'invertir en els bancs, invertir en les empreses, invertissin en serveis socials, en aquests moments podrien crear una quantitat molt gran de llocs de treball i a més ajudarien molt més a que la gent tingués uns serveis com Déu mana. Evidentment per això també s'ha de fer una reforma fiscal com Déu mana, amb impostos al capital, hi ha d'haver vivenda pública, no pot ser que la gent els facin fora de les seves cases i mentrestant estiguin donant diners en els bancs que fan fora en aquesta gent que no pot pagar, que els donin els diners a la gent d'entrada. I s'han de desprivatitzar els serveis públics. Això serien una mica les mesures, però ja dic, jo penso que són mesures que s'assemblen molt totes, però que el més important és com recuperem les forces per poder-les imposar i avançar en aquesta direcció. Una direcció que ens pugui portar o pugui posar les bases més endavant per canviar un sistema si realment tenim més força. Jo crec que hi ha una altra qüestió important, és la recuperació de la moralitat política. Jo crec que s'ha de dir, s'ha de denunciar que partits i sindicats d'esquerres que no juguen el seu paper, això és immoral. O sigui, que la dreta faci el que fa és el que li toca per a l'esquerra, sinó que no es digui d'esquerra, per això acaba confonent i desmobilitzant encara més que no pas la dreta amb el que fa. I una altra qüestió important, també s'ha de començar a pensar amb el canvi de valors. O sigui, jo estic segura, i a més això ho notes quan parles
amb la gent, que hi ha molta gent que, i quan dic molta gent, dic treballadors i treballadores, que el que s'estan aspirant és que això passi i tornar a com feia 2 anys, tornar a poder comprar, a poder consumir, a poder demanar crèdits, a poder... Això és impossible, o sigui, hem de canviar el xip, o sigui, això és impossible, ecològicament parlant i socialment parlant. Però això també implica un canvi de valors. O sigui, no hem de lluitar per tornar a la situació que estàvem feia 2 anys, on tots se suposava que vivíem molt bé, podíem comprar cases i cotxes i viatjar i no sé què i no sé quantos. Això és impossible per a tothom. Per tant, si estem per una certa justícia, això no pot tirar per aquí. Per tant, hi ha d'haver un canvi de valors. O sigui, hem de tenir clar que cap a on hem d'avançar no és a tornar cap allà. Bé, i respecte, evidentment, a tot això, aquesta reorganització per poder tenir força, per poder imposar algunes d'aquestes mesures, s'ha de fer començant per casa nostra, però això ha de ser a nivell europeu i evidentment ha d'acabar sent a nivell mundial, perquè la crisi és mundial, les empreses i el capital és mundial. Finalment, els serveis públics, durant tot aquest temps hi ha hagut tota aquesta ofensiva de la privatització de serveis públics que implica bàsicament 4 coses. Una desresponsabilització de l'Estat, menys diners d'inversió pública, un traspàs directe dels diners públics a empreses privades que acaben fent negoci, sigui en sanitat, sigui en educació, sigui en serveis socials, etc. I en aquests moments correm un perill, i és que amb l'excusa de la crisi passin 2 coses. Una, com que no tenim diners, no podem subvencionar més serveis públics, per tant s'han de privatitzar. I això enganxa amb que en aquests moments els serveis públics són un dels llocs on realment encara poden invertir els que s'han guardat els diners. O sigui, el capital en aquests moments amb totxo ja no pot invertir, ja s'ha acabat tot el totxo, fins aquí molt de temps, però amb serveis encara sí. O sigui, educació i sanitat mouen mils de milions de diners. Aleshores, el capital privat té els ulls posats en aquí. Llavors, si juntem les 2 coses, per un cantó, que com que l'Estat té menys diners, pot pagar menys, i per l'altre cantó, que hi ha una possibilitat d'inversió i de fer negoci amb els serveis socials, resulta que tenim aquesta privatització. Jo penso que això és una de les qüestions bàsiques, perquè a més s'està donant. Bé, la LEC, una de les qüestions més bàsiques és aquesta, la nova llei d'educació que està intentant és que el diner públic es gestioni privadament, bàsicament amb la consolidació dels concerts, també amb el traspàs en els municipis d'algunes etapes, com per exemple el 03, el 03 s'ha traspassat als municipis i els municipis que han fet ho han traspassat a empreses privades. I en aquests moments tenim les guarderies o les llars d'infants que funcionen amb diner públic però gestionades per empreses privades. Això també ho volen fer amb les escoles d'adults, i queda la porta oberta en què es pugui fer també amb altre tipus d'educació, sigui l'FP, sigui fins i tot primària i secundària, etc. Aquestes són les 2 qüestions més bàsiques. L'altra qüestió també de la LEC que estem en contra és el tipus de gestió que volen imposar en els centres públics. De fet, el que volen és que els centres públics funcionin com si fossin un centre privat amb totes les seves característiques, o sigui, que sigui un centre únic, que tingui un projecte únic, que tingui un director que mani molt, que es puguin triar el professorat al seu gust, evidentment després es triaran l'alumnat també al seu gust, i finalment, què és el que tindrem? Tindrem escoles concertades d'elit, escoles concertades de menys elit, escoles públiques d'elit i escoles públiques ghetto. I això, evidentment, és el camí cap a on ens aporta la LEC i el camí on ens aporta la privatització dels serveis. La privatització dels serveis sempre dona el mateix. Una, pitjors condicions en els usuaris que tenen menys possibilitats econòmiques i pitjors condicions laborals per als treballadors i treballadores d'aquests serveis. En aquests moments s'està parlant molt, no sé si ho heu notat, amb aquesta història de la crisi, en contra dels funcionaris. O sigui, els funcionaris són privilegiats ara, o sigui, privilegiats perquè tenim feina fixa, i com és que encara demanem coses? No n'hi han d'haver més de funcionaris. Tothom ha de poder tenir treballs precaris, els han de poder acomiadar, etc, etc. Però sí que hi ha una ofensiva molt clara, justament perquè el funcionariat són els únics treballadors i treballadores que encara tenen blindades 4 drets que no els poden tocar, i evidentment quan entra el capital privat aquests drets no els volen.
Per tant, va tot una mica en la mateixa direcció. Per tant, aturar això...